Gràcies, Àlex. Àlex Romaguera, coordinador del projecte Llums i Taquígrafs, d'un equip molt més ampli, de l'Isabel Vallet, també de Víctor Reixac, el mateix Àlex Lalae, que en les mateixes dialèctiques de la comissió Pujol, en aquelles contradiccions, en aquelles sobretot frustracions, va néixer la primera idea d'aquest projecte, allò que no es feia des de dins de la institució, i aquella discussió de la comissió d'investigació no havia hagut posar llums tècnics, tots intentant fer-ho des de fora, entre totes i tots, i en xarxa, i amb el suport de la comissió de treball contra la corrupció, i de treball ciutadà contra la corrupció, d'Xnet, i de moltíssima gent que arran de terra i de territori doncs, ha combatut la corrupció fa molts anys, molt més que ara que estem en aquest rosari permanent, no? I continu de nous casos de corrupció. El mateix amb el cas d'Implot de Gregona, quan el PSC no, ha estat ja investigat a títol lucratiu i encara s'extén aquest silenci al propi partit que no diu res. Les persones que avui estan aquí tampoc és casual, és causal, que hem escollit Sabadell tampoc és casual, és causal, com deia l'Àlex, amb aquesta dialèctica entre ser la ciutat de Xavier Vinader, a què hi està dedicat Llums i Taquígrafs a memòria pòstuma. Xavier també ens va ajudar molt, no?, a definir la idea, la base, els continguts que hauria de tenir, que avui a poc a poc i que tots desagradem, i també, òbviament, la capital de les 38 peces del cas Mercuri, d'aquesta exposició que avui també es presenta, que és Diners i Favors, d'aquests Llums i Taquígrafs, com a iniciativa pionera també Sabadell un altre cop al capdavant, doncs s'ha deixat els Llums i Taquígrafs a la pròpia ciutat, amb les contradiccions i les dificultats que això implica, perquè està molt bé parlar de la corrupció quan està a 1.500 quilòmetres, però que m'afecta el teu entorn de convivència, doncs sempre amb moltes dificultats i amb moltes contradiccions. I per això també avui qui pren el primer lloc de la sala de Virgínia, com a reconeixement també a aquest àmbit municipalista, que també significa i unifica la CUP i el municipalisme alternatiu, que és el primer lloc de contenció i la primera línia de combat, no?, de la pràctica intensiva i extensiva que hem tingut a la corrupció als països catalans. Tot això ho direm al principi i al final, i és l'agraïment permanent per la solidaritat i també per la paciència. Al final ja parlarem de com s'ha fet Llums i Taquígrafs, però és els 817 mecenes que han tingut un any llarg de paciència a l'espera que sortís aquests quatre llibres, que han acabat duplicant el seu volum. Havien de ser 350 pàgines, avui són 700, però en tot cas, gràcies Sabadell per acollir-nos, gràcies a la gent de Sabadell que fa molt de temps des dels marges, des de les tangents, que sempre és on resisteix quan combatre l'estil gustós i gustar molt, segurament massa, poder-lo enviar en paraules dels senyors Sabadellas a la barrera de l'estat. Moltíssimes gràcies, Virginia, per tot. I per tant, ja la idea amb l'àlega amb tot, aquesta assemblea de Llums i Taquígrafs, és que anirem presentant les persones que ens acompanyen, i agraïm que siguin avui aquí, presentar una mica amb els interlocutors els quatre volums molt breument que configuren Llums i Taquígrafs. No? El primer és precisament Llums i Taquígrafs, és el que donem a la caixa negra de la corrupció, i és un intent d'anàlisi analítica del que ha passat els darrers 30 anys als països catalans. Podríem servir moltes metàfores i moltes dades, perquè el llibre està ple, sobretot un exercici de síntesi i de buidatge de centenars de procediments judicials, d'anàlisis, d'estudis, de llibres de referència sobre l'abast de la corrupció, el frau i la impunitat. Però segurament, si hem de mirar, deia la Virginia, amb la idea de la fronterissa d'arc, diríem que si algú vingués als Països Catalans l'any 2012, es trobaria que a les Illes Balears la presidenta del Parlament Balear avui està condemnada per corrupció i el president del govern balear estava condemnat per corrupció, que el País Valencià el president estava imputat en un judici del qual va resoldre absolt, però que hi ha un altre president, que és el senyor Olives, que està imputat avui també
per corrupció, que els tres presidents de les diputacions estan imputats per corrupció, que 20 alcaldes estan imputats per corrupció i que dels 200 imputats per corrupció al País Valencià, 154 tenen carnet del Partit Popular. Si pugessin cap a dalt i vinguessin a Catalunya, es trobarien que allò que ha sigut la sociovergència, no? Com, la, no? Com la cadena tròfica de la corrupció dels que han exercit el poder en els darrers 35 anys, doncs avui ens trobaríem que Mercuri, Pretòria, Nipro o Innova afectarien el PSC, però que el partit, no? Que ha sigut la columna vertebral del poder polític i del vincle amb el poder econòmic i mediàtic financer que era Convergència i Unió, doncs el seu president honorífic està investigat avui per manquets de capitals a l'Audiència Nacional, el president Jordi Pujol, que el seu exsecretari general està a punt de ser jutjat per tràfic d'influències en el cas ITV, el senyor Oriol Pujol, que ja està pactant amb fiscalia quina serà la pena de presó, i quan algú pacta és que reconeix el delicte, és obvi, i que els dos tresorers, el tresorer actual i l'actual, un està a punt de seure's a la banqueta dels acusats en el cas Palau i l'altre està investigat. Que un partit, president, secretari general i tresorer estiguin imputats, doncs, en avall també. Això sí que hem d'explicar a Joan Citaguila, el primer grup, que té tres punts, política, sintètica i memorística, on també s'introdueixen altres elements molt preocupants, que és la impunitat efectiva, sobre la qual avui es desprèn la corrupció. No hi ha cap castig efectiu a la corrupció, perquè hi ha investigacions molt llargues, molt dilatades, o perquè finalment també hem viscut la fase de l'autoindult, no? O del tractament penitenciari privilegiat cada cop, que s'ha aconseguit després de molts anys. Per abordar aquesta realitat més negra, que no dir-ho així, de llums i taquígrafs, hem convidat una persona que a nosaltres sempre ens ha donat molta alegria, la lluita contra la corrupció. Sempre podem dir que hem fet el llibre sense ansiolítics, sense antidepressius, algun whisky haurà caigut segurament, perquè posat tot en línia, tota aquesta gran mentida que és un cas aïllat o que és una poma podrida, no? Quan quedes al cistell que està tocat, quan dimensiones tot el que ha passat i li poses xifres i números i veus com ha sigut l'assalt al patrimoni col·lectiu, realment per moltes coses que encara no estem fent una revolta popular, no? Per destituir tot un món, perquè realment a nivell d'acumulació per l'exposició de venda del país, no? I de fer negoci pràcticament amb tot. Doncs per sort, en aquest viatge que sempre és compartit, que sempre és federant competències i habilitats, doncs hem tingut la sort col·lectiva i compartida de comptar amb Xnet i especialment amb Simona Levi. Ja, tenim de tota la raó que és, diré així, que la... O sigui, que la màfia al final aconsegueix legalitzar el crim. És a dir, que el que abans estava en una esfera, no?, de legalitat o d'il·legalitat, al final, quan veu que genera un escàndol, el que fa és legalitzar. A part d'això, els partits polítics amb el finançament, també. És a dir, que abans eren comissions il·legals, ara, avui, formalment, són donacions voluntàries a les fundacions que generen forat negre. Doncs sempre hi ha, no?, o es legalitzen les CICAPs, o aquesta tendència que vas justificant amb una frase que era que el capitalisme havia pres de la màfia tot el que la màfia pensava que havia pres del capitalisme, no? I, però finalment, arribant a l'últim volum d'aquest Llums i Taquígrafs, finalment Llums i Taquígrafs és un diagnòstic factual de fets concrets, una reflexió compartida i una proposta d'acció col·lectiva, no? El diagnòstic és com ha sigut el capitalisme dels amiguets als Països Catalans i quin cost i quina factura estem pagant encara i com hipoteca el futur si no ho canviem. I la reflexió era que la corrupció no ha sigut del sistema, ha sigut del sistema mateix, forma part del nucli fundacional i constituent del règim del 78, i finalment la proposta d'acció col·lectiva, que era que ho fem entre tots o no hi ha solució, dir ningú en solucionarà el problema i tot depèn de la fronteria d'una democràcia plena i quotidiana. Sobre la corrupció als Països Catalans, els discursos oficials són absolutament minimitzadors i banalitzadors i fins i tot justificadors, no? Sempre hi ha aquesta teoria que és una conducta individual reprovable i mai sempre pretenen tancar el zoom a l'inici de guides, intentem obrir-lo amb una frase molt dolorosa que hem descobrit l'Àlex, no? Que és la Silvia Berlusconi, quan finalment el condemnen per primera vegada, com surt
l'arrogància i la supermia del poder, convoca roda de premsa i diu: i la veritat no canvia res. I se'n va. Fin de la cita, no? Que diria l'altre. I és així, lògicament ens hem topat amb aquest mur de la impunitat, efectivament, malgrat que sabem moltes coses, estem en un cicle. No? Hi ha moltes possibilitats, ahir vam fer una feina col·lectiva de més de 50 persones que ho han fet possible. Sí que vam fer també una antologia del saqueig social, però aquesta vegada, en comptes d'autocitar-nos i citar les plataformes populars, els vam citar ells per intentar recollir aquest capitalisme dels amiguets dels darrers 20 anys amb les seves pròpies cites, amb frases literals de sumaris judicials o de converses enregistrades o de declaracions públiques. La primera, el mateix Jordi Pujol i Soleil, que deia: si entrem per aquí, prendrem mal, a propòsit del cas Palau, un reconeixement explícit que aquell 3% de Maragall no només ho va dir Maragall, sinó que ho va corroborar el propi expresident. No entrarem en la broma de subindicador econòmic del seu júnior, no? Però en tot cas, Vicente Sanz li deia Eduardo Zaplana el 1994, quan el cas del Seire, quan començava a conèixer la corrupció, que estoy en política para forrarme. I Francisco Camps, el president de la Generalitat Valenciana, en una intervenció telefònica deia: te quiero un huevo, amiguito del alma. I l'amiguito de l'alma era el Bigotis de la Gürtel. I el senyor Bustos, ja que estem a Sabadell avui, es queixava d'una orientació d'un comunicat a UGT, dient: però si les hem col·locat a tota la família. I el senyor Enrique de Calle, que avui presideix la FIRA, quan va sortir que el de la Rosa va pagar 20 milions al PP, va dir: todos hemos pasado el platillo. Tenim fins a 250, no les llegirem totes, no? I segurament n'hi ha més. La mala puta no firma. La mala puta no firma. És el que deia l'Ajuntament Socialista de Santa Coloma a la funcionària honesta que es negava a fer una il·legalitat amb una requalificació del projecte Cúbics. I li deia a Bartomeu Muñoz, que el mateix Bartomeu Muñoz deia: sí, ja lo he arreglado y tema liquidado, pero ni una palabra a nadie. Això és la llei de silenci i la llei de la humanitat. En aquelles mateixes converses se sentia: el conseller ja me cuesta que está haciendo todo lo posible, pero tendremos que ir más arriba. I mentrestant, mentre deia això, Prenafeta i Alavedra s'intercanviaven missatges enfotent-se del futur de CiU i deien: aquest nen al final no el deixarem guanyar si fem molt el burro. I el nen era Tomàs. I també, imagineu-vos com és el classisme també de la corrupció, que quan van entrar a la persona sota del real pel cas Pretòria, el primer que van fer Alavedra i Prenafeta, que anaven junts, va ser preguntar com és que el llit no estava fet i per què no hi havia via a vi a les habitacions. Això és real, però és la lògica també de qui ha estat el poder. De Mercuri, també ho sabeu, que la sentència ferma que coneixem ara, ja ferma perquè ha estat ratificada, és aquell famós frase de Daniel Fernández, exsecretari d'organització del PSC, que diu: el no apte, le quitas el no, i punto. El cas Mercuri també em fan fora com a un gos perquè no entro en el 3%, és una declaració d'un empresari, m'enlluernaven els diners, reconeix el principal penedit del cas Mercuri. Soc un lloqui de la pasta, confessava ben a bé, o recordava com entrava a l'Ajuntament de València cridant que viene Papá Noel. I mentre és aquest que li donava els diners, Alfonso Rus, que anava comptant els bitllets. No? Igual el més honest o el més sincer va ser Alfons Tudó, a la comissió de caixes, quan se'n preguntava per què sabem el que estava passant, no feien res. I ell, en seu parlamentària, va dir: havia estat com si una persona entra en una festa per aturar-la tot just quan es troba en el moment més animat i tothom està a punt d'agafar la borratxera. No somos pasado, va dir Asunción Barberà, germana de Rita Barberà. Són 400 i 100 persones mateixos, deia Félix Millet. És el peatge que paguem al Tangarit, va reconèixer Jaume Matas en el cas Nus. No sé la cantidad de gente a la que he colocado en 12 años. Carlos Fabra: aquí hay pelas para todos. Una pastuqui importante. Don Vito a la Gürtel, Paco Correa. Vaig a saco, d'acord? Va dir Manny Bustos. Confesso, hi ha hagut un suborn, un art, el Parlament Balear, que és l'últim judici. La bestiesa que deia l'Àlex és lo nuestro antes que lo de los negratas.
sinó que es cooperació de diners que havien d'anar a Nicaragua i se'n van a compra de pisos personals. I finalment, en aquesta Idris del capitalisme, que també revela un poder mascle, no? Masculí i masclista, la conversa del cas Brugal a Alacant, la que ha de fer caure l'alcaldessa d'Alacant, on l'empresari corrupte i corruptor deia «es que soy la polla inxaciable». Dit això, perquè finalment, abans de donar l'última paraula abans del vostre torn en Benet, aquesta ha sigut la idea de Llums i Taquígrafs, d'intentar explicar, entendre i transformar com és el capitalisme dels amiguets, perquè ens lleva al futur amb 5 grans focus i radiadors de corrupció als Països Catalans, que han sigut el finançament il·legal dels partits polítics, el tsunami immobiliari especulatiu, la concertació d'obra pública o privada, la indústria del frau fiscal, perquè és una indústria i un patró de conducta de les elites, i l'economia global del delicte, a la que també feia referència. L'últim llibre, finalment, és el que posa més llums i més taquígrafs, i en el que passem del negre a altres colors de gris i sobretot de blanc, perquè això és una història d'unes lluites compartides i unes resistències que gent sense recursos, gent des de la dignitat i des de la decència comuna, s'han activat. En sabeu la CUP, això ho sap molt millor, ha estat acusació popular en moltíssims casos, de participar impulsant ja fa molt de temps en el moviment veïnal el que seria el cas Palau, perquè està l'Eva Fernández, que podria explicar com aquella primera manifestació que convocava 200 entitats no vam ser 1.000 persones, amb la qual cosa les persones per entitats jo crec que arribàvem a 2.5, no? Més o menys, i fins al cas Caixa Catalunya, el major forat bancari, no? 13.000 milions d'euros, dos cops i mig de retallades que hem patit, fins al cas Inicro, fins al cas Innova, amb el jardiner fidel d'en David Vidal, pràcticament, no? David contra Goliat, ell solet fer caure tota una trama, fins al mateix X-Net, persones que han aconseguit portar la cúpula de Bankia amb les black cards que avui estiguin assegures a la banqueta dels acusats, fins al cas Manga des de Girona, fins al cas Iberpotes, a la gent. Gent que no ha demanat permís per combatre contra la corrupció, però que estan cobrint el buit institucional que no fan o que haurien de fer les nostres institucions. Per parlar-ne de tot plegat, tenim l'honor i el plaer que ens acompanyi un amic, un company també diputat actualment, que presideix aquesta avui la comissió, no sé si diré bé, però la comissió de mesures d'estudi de la lluita contra la corrupció i per la regeneració democràtica amb totes i tots vostès, amb Benet Salellas. I abans de donar-vos la paraula a vosaltres, a tots i totes vosaltres, i com l'autocrítica i la crítica també és imprescindible, i avui és un acte d'agraïment a les 807 persones que ho han fet i col·lectius que ho han fet possible, doblement per la solidaritat i per la paciència. Ens hem anat 8 mesos més enllà de l'horari previst, anem a dir-ho així, ens hem doblat amb el contingut previst, no hem fet cap vídeo ni hem fet cap making of, però com sense sentit de l'humor tampoc sobreviuríem, i en aquesta tragicomèdia més tràgica que còmica de la corrupció, doncs l'humor de vegades és important, hem trobat abans la letra amb el sempre estimats companys de Polònia un sketch de fa un any que expressa puntualment, excepte els que estan a l'altra banda de la taula, com ha sigut el procés mataronià